El passat divendres 4 d'octubre tenia lloc a la Casa de la Muntanya la xerrada Bitcoins i moviments socials, com el Bitcoin pot empoderar els moviments socials. Els ponents formaven part d'un col·lectiu de hackers que treballen en la difusió i l'elaboració de Bitcoins. El Bitcoin és una moneda virtual anònima i descentralitzada que funciona amb el sistema P2P, persona a persona. Va sorgir el 2009 arrel d'un article matemàtic que va demostrar la possibilitat d'un sistema monetari distribuït i robust basat en el xifrat i una xarxa d'intercanvi de claus. Els ponents de la xerrada afirmaven que en el futur aquest serà considerat el salt econòmic més important des d'Adam Smith. Els dubtes, però, entre els assistents giraven entorn als problemes ètics que representa. Alguns dels seus punts forts són la impossibilitat de censura o el control estatal amb la fi de les comissions bancàries. Porque elimina completamente a los intermediarios, no hay ningún banco central que imponga normas al respecto de su uso ni que cree inflación aumentando la masa monetaria, que es muy determinada, y elimina intermediarios y, aparte, al eliminar los intermediarios bancos, permite que las transacciones sean inmediatas en cualquier parte del mundo. Però genera dubtes en la seva relació amb el sistema capitalista i la manca de solucions que ajudi a avançar cap a un canvi de sistema econòmic. Per exemple, el passat 13 d'abril la moneda digital Bitcoin va quadruplicar el seu valor en tan sols 30 dies, arribant als màxims de $266 per Bitcoin. No obstant, en poques hores, aquest valor es reduïa al 50%, demostrant, una vegada més, la seva inestabilitat producte de grans fluctuacions de la demanda que fa que el seu preu pugi i baixi constantment. Aquest fet va desmuntar la teoria que Bitcoin era una moneda aliena a maniobres especulatives i va demostrar el seu funcionament bursàtil. Tot i que deixar d'usar i contribuir a l'enriquiment dels bancs sembla que ara és possible, s'ha de treballar encara per fer que aquesta moneda suposi un canvi que aporti solucions a la realitat social i econòmica existent.